l'estudi de mobilitat referent amb lo del pou del glaç, fa molt de temps ja que es té l'estudi sobre la taula. En un ple anterior els companys de la CUP també van preguntar sobre el tema aquest. Els resultats de l'estudi sembla que recomanen tota una sèrie de modificacions per millorar el tràfic a la ciutat d'Olot, i on sembla que ha passat ja bastant de temps com perquè l'equip de govern prengui algun tipus de decisió. Llavors la pregunta seria: fins a quan trigaran a prendre alguna decisió sobre el resultat d'aquest estudi? Perquè si han pagat un estudi que costa uns diners i que aporta una sèrie de solucions i el deixem com passa amb les mocions sobre la taula, em sembla que no és la millor manera. I tot el projecte i les proves que es varen fer allà, i que efectivament, com vostè diu, doncs els informes de tothom qui va intervenir són més aviat, o més aviat no, són favorables a tot el que estava previst que donaria un bon resultat, i de fet alguna cosa hem ja implementat, poques, però alguna cosa hem implementat, com pot ser deixar el tercer carril a l'Avinguda de Reis Catòlics, o millorar la sortida dels vehicles pel carrer Pere Llosos, donant dos carrils de sortida quan només en teníem un, o el carril de direcció única que hem deixat en el pont de la Ceràmica per millorar el carril bici i també la mobilitat per persones amb dificultats de mobilitat. Bé, no és evidentment que això no és tot ni molt menys el projecte, però sí que hem fet ja, hem posat en marxa alguna millora, i la resta no hem pres cap decisió i tardarem encara una mica a prendre'n per un motiu, perquè a finals del mes de desembre, o durant el mes de desembre, es va produir la compra-venda de la parcel·la on hi havia hagut abans la fàbrica Alsamora. El nou propietari sí que ja ens ha començat a fer alguna consulta o a explicar una mica quina és la seva intenció respecte al que vol fer aquesta parcel·la, i com que això podria modificar alguna cosa de les inicialment pensades, jo crec que en uns mesos, això no serà ni uns dies ni unes setmanes que tindrem més informació, però sí que en uns mesos tindrem més informació respecte a les intencions que volen fer allà, que això hauria de poder provocar doncs, la vorera, el bicicarril i tot això s'hauria de poder fer allà, i poder llavors ens hauríem de reconduir alguna cosa d'aquest estudi. Per tant, esperarem a clarificar una mica això, que insisteixo, no és una cosa immediata, sinó d'una mica de temps, per llavors ja en tot cas prendre alguna decisió i fer el que puguem fer en aquella zona, i també pressupostar i acabar de refer el projecte.